Ajuda a l'espectacle. Amb tots vosaltres, Guillem Roma i Copla Marinada. Bona nit. Bueno, ens visita la tramuntana avui, eh? Suposo que aquí ja hi esteu una mica acostumats. Suposo que també es colarà pels micros i la sentireu. Però són les coses de la naturalesa i ens adaptarem. A fluir amb aquestes... amb aquesta experiència que compartim avui... La música té molts poders, però en té un d'especial, que és el de connectar les coses. La música ens connecta amb nosaltres mateixos, ens connecta amb els nostres sentiments, amb les nostres emocions. La música ens connecta amb els altres, amb el món exterior, ens connecta amb les persones, amb les plantes, amb els animals. I la música ens connecta també amb el més enllà, amb allò que no coneixem. I avui serà una nit de connexions especials, perquè connectem les meves cançons amb el so de la copla, amb el so de la copla marinada, amb uns arranjaments d'en Vicenç Martín. I és una experiència que tenim moltes ganes de compartir amb tots vosaltres. Aquesta cançó es diu precisament Connexions. No són tan diferents del mateix.
mateix lloc. Venim des de fa temps. Moltes gràcies. Una de les coses que hem vist aquest temps de pandèmia és que hi ha coses que no li donàvem el valor que es mereixien i que les teníem al nostre costat, i que a vegades aquestes coses que semblen inútils són precisament les que donen sentit a la vida. Canción de las cosas inútiles. Canción de las cosas inútiles y de su gran utilidad, que sin funcionalidad alguna embellecen la tierra y la luna. Canción de las cosas inútiles que no dan beneficio material, aquellas que el capital desprecia sirven más de lo que uno se piensa. Que no somos esclavos, y escribir solamente para reír. Su gran utilidad, que sin rédito inmediato alguno, hacen del amor algo oportuno. Canción de las cosas inútiles, de lo útil, de la inutilidad. Te dirán que de nada sirve, diles que esto ya se verá. Y así sentir en nuestro cuerpo un ser humano, al observar con todo el goce aquella flor, para aprender solamente para el gusto de saber sobre las bellas cosas inútiles. En el concert d'avui farem un repàs per diferents paisatges amb un viatge que ens portarà dels ritmes balcànics a les influències de les orquestres de Xavier Cugat amb aquest punt tropical, i
per algunes cançons, pel vent de la tramuntana, també. Aquí baix esteu bé, no? Si veiem algú que marxa volant... O... Ha volat una cosa, diuen aquí. Ha volat un paper del director. Vale. Sense el paper del director no anem bé. No ens pensàvem que fes tan vent. És així, normalment, aquí a Palamós, o no? Tots sou de Palamós? Vale. Qui hi ha de Palamós? I qui no és de Palamós? Vale. Allà hi ha un sector molt de Palamós. La resta no. Bueno, molt bé. Benvinguts aquí, a aquest poble tan bonic de la costa mediterrània. Bueno, farem un viatge per cançons que feia molt temps que nosaltres no tocaven, perquè algunes estan en el meu primer disc, en el segon, i d'això ja quasi fa 10 anys, però les hem recuperat per aquest projecte amb una sonoritat molt diferent, com és el cas d'aquesta que ve ara, que és una cançó que parla de l'àngel de la guarda. Yeah.
La música té un altre poder, que és el de fer-nos viatjar. I jo sempre parlo de que la meva música és una música nòmada, perquè veu de moltes influències que van d'un lloc a l'altre. I hi ha una cançó, que és la que dona nom al meu segon disc, que es diu precisament Nòmades, fent honor a aquest poder que té la música de fer cada cop, si tanquem els ulls i ens deixem portar, podem transportar-nos d'aquí en aquesta plaça Palamós a un lloc ben llunyà. Ah, vale. M'equivocava de cançó, però sí, fem Nòmades, no? O què? No, no, si heu de canviar els papers. Vale, vale, ja que hem fet la intro. És que no me les he apuntat jo a l'ordre, saps? Amb un paper, llavors. És que alguna cosa sí que està escapant. On ets tu, trencant línies que separen aquest món, inventar-nos un nom nou. I guiats per les bruixes i els esperits, per històries que estan escrites al cel, per senyals que hi ha rere els amagatalls, secrets nòmades. Yeah.
així descobrir que lo maco és canviar. Sabemos muchas cosas, las sabemos de memoria y también por escrito. Que dentro del mar los peces nadan juntos, que arriba en el cielo las estrellas dibujan conjuntos. Tenemos teorías y filas de dígitos bien, todos bien ordenados, y millones de fotos en sistema binario, todos los planetas orbitando en el gran escenario. Pero alguna cosa se nos está escapando, estamos enterando cómo la distancia entre tú y yo, los 5 centímetros bajo tus pies, la forma de las nubes al atardecer y estos 3 segundos. 1, 2, 3. Cómo nos movemos y también cómo soñamos, pero no cómo son los espacios cuando nos miramos. El camino entre las notas que suenan cuando tú y yo bailamos. Pero alguna cosa se nos está escapando, y alguna cosa no nos estamos enterando, como la distancia entre tú y yo, 5 centímetros bajo tus pies, la forma de las nubes al atardecer y estos 3 segundos. 1, 2, 3.
final. Siempre la acabamos distinta y esta vez con la copla aún más. No nos estamos enterando. Podem fer un final on acabareu vosaltres cantant con toda la onda tropical de Palamós i la Tramuntana. No nos estamos enterando. Bravo, moltes gràcies. Algú sap què és Kiribati? Una illa que està a punt d'enfonsar-se, diu. Un país que ha anat a les Olimpiades. Jo ho he mirat, hi ha portat tres tios, només. Tres persones de Kiribati, diu, que han anat a les Olimpiades. Com? El meu disc, molt bé. L'altre dia van dir... Restaurant japonès. Un restaurant japonès, xocolata, saber viure bé. Bueno, està bé. No, Kiribati és un arxipèlag d'illes, és un país que hi ha a l'oceà Pacífic. I és el primer país com a estat sencer que quedarà submergit sota el mar per culpa del canvi climàtic. És un símbol, no, del que hem aconseguit com a espècie humana, que dient-nos l'espècie més intel·ligent del planeta, som l'única que és capaç de carregar-se el medi i el món que li dona vida. I Kiribati és una peça més d'aquest puzzle que hem desequilibrat. Hem cremat els boscos, hem contaminat els rius, hem omplert el cel de fum, també els nostres pulmons, el mar de plàstics, també els nostres estómacs, i així ens hem anat carregant aquest ecosistema, aquest planeta, que és el que ens dona vida. I Kiribati per això és un símbol d'aquest món que s'acaba i que, si s'enfonsa, potser algun dia estarem tots sota el mar i serem peixos. Mentre tot el que pesa
descansarà a un lloc profund. I tu i jo ens mirem els ulls que es van mullar, aprenent com respirar en un món on res flor. També els ocells fan cua per poder marxar. Aquest món no els agrada, estan fets per volar. I com més murs s'aixequen, més tancats quedem, tancats quedem. Senyalant la drecera per on puc passar.
pensar. Més amor als petons que el que pots suportar. I com més amunt pugi, més de dalt cauré, de dalt cauré. Digue'm com tirar enrere i poder baixar. Una de les coses maques d'aquest projecte és veure com el so de la cobla se'n pot anar cap a llocs ben diferents dels que estem acostumats. I volíem fer, en Vicenç va pensar, aquesta cançó per fer-la ben bé, només veu i cobla, per veure com el so de la cobla podia, no? Per si sol, acompanyar una cançó com aquesta. Hola. I ara farem una cançó sense cobla. No sona la guitarra, no, ara? No. És una declaració d'amor, una cançó que fa molt temps que no toquem, que la vaig escriure per... Bueno, estava enamorat d'una noia i li vaig escriure aquesta cançó per dir-li que estava enamorat d'ella. Llavors la vaig gravar a casa allò amb una maqueta, li vaig portar i no va servir de res. Però bueno, aquestes coses passen. La cançó està aquí, es diu El Salt i diu així. Wow.
sap greu dir-te que sóc dels que somien ràpid i diuen que sí massa aviat. Tranquil·la i estic acostumat. D'altres llocs més alts ja m'he llançat. Ei! I des de dalt rellisca, tot es veu molt més brillant. I amb això em sembla que ja en tinc prou. Molts anys, Gallefa! És que just avui és l'aniversari de Guillem Plana a la guitarra. Ui, ui, quin lío ara que tenim ara. Pere, passa tu? Crec que sí. Jo passo per cap allà. Ja, em passo cap aquí. Ara ja s'ho de passar per davant teu, Guillem. No és un xou de circ, eh, això? No. Som... Hem estudiat per pallassos, no? Si us agraden els boleros, aquí en ve un. Ja nunca lo sabràs. Que siempre te he querido desde que yo te vi y tú ni me miraste cuando te quise hablar, ni siquiera escuchabas y te fuiste tan tranquila sin saber que no existía. Pero me siento tan feliz de estar de ti enamorado. Recuerdo que pensaba que estarías ilusionada de saber que un corazón tanto a ti te amaba. Tan cerquita estabas cuando pasaste de largo. Fuiste tan tranquila sin saber que yo existía. Pero me siento tan feliz de estar de ti enamorado. Hey.
Moltes gràcies. Ningú ens va explicar que no sempre hi ha un lloc on anar a parar, i ningú ens va dir que som tu i jo qui fa aquest camí. Ja no et preocupis més, que sempre hi ha una història del revés que et vindrà a buscar, tant si vas endavant com si vols tornar. Si tot el
Jordi Bernal a la trompeta. Bueno, anem agafant la recta final d'aquest concert. Ningú diu que sigui una recta curta, eh? No, tenim el toque de queda i el toque de queda aquest i... fins a la una tenim temps, diuen. Bueno. Anem agafant la recta final amb una cançó que em porta per nom... Una molècula. Una molècula que en diuen la molècula de l'amor. És una hormona que segreguem als humans, diuen, quan ens enamorem. Però no és un amor d'aquest amb el qual segreguem endorfines, que és un amor que té a veure amb el desig i amb el desig sexual, sinó que és un amor fraternal, un amor que té molt a veure amb les mares i amb els fills, amb la família, amb els amics, amb l'amistat. Amb la tramuntana, no ho sé. El que està patint avui és el nostre tècnic, en Raül, que està allà. Un fort aplaudiment per ell. Vale. Pues aquesta molècula, aquesta hormona, té una cançó que es diu oxitocina. Thank you.
Marta Roma al violoncel. Martí Osta a la percussió. Guillem Plana a la guitarra elèctrica. I els arranjaments, la direcció, Vicenç Martín. Moltes gràcies, de veritat. Realment és un luxe poder compartir escenari, no només amb aquests músics, sinó amb un projecte d'aquestes característiques, descobrint com les cançons, quan les obres per dintre, les transformes, les fas anar cap a altres llocs, poden tenir aquesta màgia i més ajuntant aquestes cançons amb el so de la cobla, amb la cobla marinada i amb aquests arranjaments. Realment és un luxe que hem disfrutat moltíssim. Avui és el primer cop que ho toquem, diguéssim, en públic i en un escenari. I realment ha sigut un procés molt maco i esperem que pugui tenir una mica de continuïtat i de recorregut i que podem compartir aquestes connexions, no? Aquesta fusió, aquest maridatge de sons, de colors, pues per molts llocs. Moltes gràcies al Festival Amb So de Cobla per apostar per produccions d'aquest tipus, per convidar-nos a formar-ne part. De veritat que és un gust que hi hagin iniciatives així on puguem reformular aquest so que tenim a casa nostra, que és tan original, que és tan potent i que pot tenir tants camins possibles, tants com puguem imaginar. I és un gust poder tenir un lloc on poder-ho fer, no? I aquesta plataforma pues, és aquí, en aquest festival d'Amb So de Cobla, o sigui que moltes gràcies. Vale. Per acabar, però quina hora és? És que no sé quina hora és. Bueno, ens en guardem una de potent pel final, però abans un petit referèndum, no us espanteu. Votarem entre un bolero i una ranxera. Qui vol un bolero? Qui vol una ranxera? Vale. Ho provem de fer sense mi? No, vine aquí. Vine aquí. Vale. Farem una... Això està improvisat, els de la Cobla no ho saben. És que és el que passa quan preguntes, que llavors els resultats són els que són. La democràcia és així. N'hi ha que pregunten i llavors fan el que volen. Però bueno, com que heu dit que ha guanyat una ranxera, farem una ranxera. Sí, aquí la meva germana, la Marta Roma, i la ranxera es diu Dejarnos Ir. Sí. Yo no sé por qué lo guardan todo. Yo no sé por qué siempre quieren más. Si las cosas son bonitas, si son libres. Si las cosas cuando fluyen crecen más. Yo no sé por qué hay tantos bancos. Si moviéndose el dinero sirve más. Y por qué construyen más embalses. Si del agua su destino es siempre el mar. Y ahora yo
si este es nuestro sentir, porque tú bien lo sabes que tú eres mi querer, y aunque las cosas cambien. Bueno, ara sí, un bolero que es diu Volando junto a ti. És un bolero que estava en el meu primer disc i no era un bolero llavors, era una altra cosa. Però llavors vaig fer un disc que m'autoversionava a mi mateix i la vaig convertir en un bolero. I ara fem un disc on aquest bolero es transforma en un bolero, un coble. És la vida de les cançons. Fiesta para empezar a volar. Caerán de arriba los que se estaban manteniendo, y poco a poco cosas nuevas van subiendo. Por eso hoy tú y yo nos pondremos las alas, porque esta noche es nuestra, que empiece ya la fiesta para empezar a volar. Qué bonito es sobrevolar todo este planeta, pasar de pueblos y de ciudades y de todas sus mierdas.
Moltes gràcies. Ara sí, la última. Ens despedim. Moltes gràcies. Un veritable honor estar aquí. Cobla Marinada! Guillem Plana, Martí Osta, Marta Roma, i a la direcció i als arranjaments, Vicenç Martín! Des de temps antics,
Sobre la marinada. El Toni, el Joan, l'Isaac, les tenores, el Pible, el Toni i la Marta, l'Albert, Flaviol i Tamborí, el darrere, el contrabaix, l'Alexa, el Dani i el Martí, el Fiscorns, el Gabriel, el trombó, i el Jordi i el Sergi a les trompetes. Cobla Marinada, un plaer estar per segon cop al so de cobla. Martí Osta, Marta Roma, Guillem Plana, nous amics, i sobretot la veu, la imaginació, el talent i l'alegria de les cançons i la presència i la personalitat de Guillem Roma. Festival de Cobla de Catalunya, del 3 al 7 d'agost a Palamós. Moltes gràcies per haver vingut i us agrairem que abandoneu l'espai de forma esgraonada.